L'entrevista. Edita i presenta Xavier Freixa. Quan el camí està tot perdut, ja és massa tard per tornar a començar. Vivint la vida, mai no miris enrere. Camina i desperta, el món tot just comença. Esteu escoltant una de les cançons del Temps passa, el món canvia, el primer disc del biguetà Artús Roca. Compost i produït per ell mateix a l'edat de 18 anys, el treball del jove que va començar els seus passos en el món de la música imitant Michael Jackson es va presentar el 16 d'octubre passat a l'Espai de Teatre i Cinema de Vic, l'ETC. Què tal, Artús? Molt bé. Artús Jackson, Artús Rock and Roll, són alguns dels noms amb els quals t'has donat a conèixer. Com t'hem de dir ara? Després d'aquesta nova aventura del disc, de quina manera t'hem de conèixer? Jo em quedo amb Artús Roca o Artús Rock and Roll. Sí? Com un sobrenom, Artús Rock and Roll, m'agrada. És divertit. Així, el disc t'ha fet créixer o no t'ha fet créixer? Sí, o moltíssim. Musicalment, molt. Musicalment només? Home, no ho sé. He conegut moltíssima gent, he voltat molt, he fet molts concerts. Com a músic, musicalment, com a intèrpret, com es diu, a l'hora de fer concerts. No ho sé. El Temps passa, el món canvia és una barreja d'estils i temes que entre ells no tenen res a veure. Parla'ns del treball. No sé, mira, la cosa és que a l'hora de fer les cançons no... Tampoc em posava i deia, ara faré cançons, seran totes pop i vinga, farem cançons de l'estil pop. Jo faig una cançó i surt com surt. A més, no escatimes en col·laboradors, ni els músics que t'acompanyen ni els lletristes. Els agafes amb gent de pes. Sí, home. No sé, clar, a la vida coneixes molta gent i evidentment no et quedaràs amb un de sol de la gent que coneixes i quan vas coneixent gent t'adones que clar, cadascú té el seu punt, cadascú té la seva habilitat. Hi ha molts artistes i més per aquí i s'ha d'aprofitar tot el que tenim. I els que tu aplegues en el teu grup, quines habilitats tenen? Són uns músics impressionants, sí? I a més són molt bones persones. Ens ho passem molt bé, som una petita família i fem sopars, ens quedem a dormir tots a casa algun, no ho sé, ens ho passem molt bé, és genial conèixer gent així, i més que siguin tan bons músics. De fet, suposo que això es nota en els concerts, no? Perquè són una mica com un espectacle, els teus concerts, on la gent s'ho pot passar bé. Per exemple, podem parlar que t'hem vist de Peter Pan, de soldat, amb un tutú, de ballarina. El vestuari que fa servir, doncs, ja és un espectacle en si, no? Una mica teatral. Quina finalitat persegueixes amb això? Clar, és una mica tornar a buscar el rock and roll, l'original, el dels anys 80, 70, 60, des de Queen, Alice Cooper, Led Zeppelin, tota una barreja. Clar, ara, potser no tots els grups, però la majoria, per exemple, van al concert amb una samarreta i uns texans i tal i com han estat tot el dia vestits, surten a l'escenari i fan el mateix. A mi m'agrada que hi hagi un canvi, que l'Artús que hi ha al carrer sigui una persona que no és el mateix que hi ha a l'escenari, que sigui un espectacle que la gent tingui ganes de veure, encara que potser no li agradi, almenys ho hauran vist i els s'hauran quedat amb alguna cosa. Ara parlaves d'alguns dels teus referents del rock and roll, d'aquí una estona tractarem aquest tema, però m'agradaria demanar-te d'això que explicaves ara, d'aquest Artús que canvia. En quin sentit ho fa? On es nota la diferència entre el del carrer i el de dalt de l'escenari? Clar, hi ha una cosa que és la societat ens té una mica marcats el que podem fer i el que no podem fer. A l'escenari no tens cap norma. No tens una norma de què pots fer i què no pots fer. És a dir, que a l'escenari ets lliure, diguéssim, o almenys jo em sento molt lliure. No hi ha convencionalismes, diguéssim. No hi ha convencionalismes. Pots fer el que vulguis, el que et vingui de gust, dir el que vulguis. Evidentment, intentant no o sigui, sempre guardant respecte amb la gent, però vull dir, pots ser tu mateix directament, sense que hi hagi cap convencionalisme, com has dit, ni cap norma que et digui no facis això, no parlis d'això, no et vesteixis així, no et moguis així. Pots fer el que vulguis. Un dels teus grans ídols, Artús, és Michael Jackson. Ara comentàvem també que eren Queen i altres grans del rock and roll. Què ens en expliques sobre aquestes influències? No sé. Home, clar, jo crec que tot músic, encara que no sigui músic, té els seus referents a la tot, o encara que no siguin tan coneguts, siguin algú que
que prens com a model, potser a l'hora de moure't, a l'hora de vestir-te a l'escenari, potser també, a l'hora de composar. No sé, hi ha moltes influències que el no haver-me quedat només amb un potser és el que fa que hi hagi tanta diversitat de cançons al CD. És a dir, tanta diversitat no, vull dir tants estils diferents, que englobi tantes coses. Així, no només t'influeixen en el CD, sinó també dius en la manera del dia a dia, podríem... Sí, una mica sí. Un dia, teatre, estàvem massejant i una KTM va venir volant. Ell era l'Esteve, era un tio flipat que deia fallen les bobines, aquest tren no està fallant. Jo per cotxe vull un Golf, prefereixo un Peugeot. Us et recomano anar amb Borinot. Tinc la moto taronja, tinc la moto groga, prefereix la KTM que una dia bona. És l'Esteve, un DJ Steve House. Els teus inicis, on els podríem trobar? Perquè ara estem sentint el rap de l'Esteve, que aquesta sí que és una cançó amb història. Serien per aquí els teus inicis, Artús? Sí, els inicis com a músic jo, és a dir, com a jo mateix, no com a imitador Michael Jackson, va ser aquesta cançó... Potser va ser de les primeres, aquesta cançó la vaig fer per l'Esteve, un amic, quan va fer els 18 anys. Parla una mica de la seva vida, evidentment no tot és real, però vull dir, és una cosa així. I sí, vaig començar primer fent imitador de Michael Jackson, però després, a poc vaig començar a dir, ostres, també vull fer les meves cançons, també tinc coses jo per dir, i vaig començar a fer cançonetes a poc. I aquesta va ser una de les primeres, l'any 2008, em sembla que va ser. I del 2008 fins al 2011 que treus el CD, quin procés hi ha? Vull dir, em refereixo en el sentit de si és difícil, a més aquí, a nivell usonenc, no? Buscar una gravadora, o, bueno, una gravadora... una productora i coses així. No, tampoc és que sigui tan difícil. El que passa és que... Clar, jo tampoc vaig moure'm gaire i vaig dir tinc mitjans a casa per fer-ho, i a poc vaig anar gravant. Hem estat 1 any i mig gravant, més o menys, i estem molt contents del resultat final. A més, clar, el que dius tu del procés és vaig començar fent imitador de Michael Jackson, després ja vaig passar a poc amb un grup que es deia Eau de Toilette, i fèiem un parell de versions a cada concert i això, sortíem ells a cantar, i després ja vaig fer els dos Rock and Roll, que era un grup de versions de rock dels 80, 70, versions d'aquestes mítiques, i va ser com vaig començar a fer els espectacles aquests de canviar-me de roba, posar-me un tutú, l'altre dia anar amb no sé què, un dia vaig sortir amb calçotets i tot només, no sé, i després ja vaig dir, ara, centra't i fes les teves pròpies cançons. Bé, tampoc és que digués, ara començaré a escriure. Les cançons em van anar sortint i vaig anar fent. Tampoc sense pressa, ja et dic, 1 any i mig hem estat. Unes cançons que ara ho apuntaves, les has gravat i les has produït tu mateix. Unes tasques que no sé si han sigut difícils o no. Home, el més difícil ha estat, si un cas, el procés de la producció, a l'hora de mesclar i tot això. Que ho fas a l'estudi que t'has improvisat a casa teva, eh? Sí. Bé, improvisat no tant, ja està bastant solidificat. Sí. Clar, la gravació tampoc va ser tan difícil perquè, clar, tinc uns músics, com ja t'he dit, que són boníssims i sortien les coses en un 2, 3 dies, com a molt, teníem tot el base d'una cançó gravada gairebé. L'hora difícil va ser l'hora de mesclar tots els instruments, les pistes, posar-ho tot al seu volum, posar-ho tot al lloc. És el més difícil, potser. La crònica de Jordi Sunyer, el 9-9, sobre l'espectacle d'inauguració del teu disc, diu coses tan afalagadores com aquestes. Posada en escena trencadora i una defensa d'un repertori sincer i visceral. Carai, tu. Sí, vaig llegir-ho i em vaig posar molt content. Vaig dir, ostres, em critiquen molt bé, em deixen molt bé. Estic molt content. A més, Jordi Sunyer l'admiro bastant com a reporter i com a músic. I em va agradar molt que ho digués, a més ell, això. I, clar, és això de la posada en escena trencadora, diguéssim. Clar, trencadora depèn en quin sentit. Si et refereixes al nivell que hi ha aquí a Osona, a Catalunya, i això sí, potser sí. Però clar, si mires enrere, això fa molts anys que ja està inventat. El que passa és que ja no es veu tant com abans. Ara bé, a l'article també cap una mica la crítica constructiva, eh? Diu que s'hi parla d'un repertori una mica poc homogeni i d'algunes arestes per polir que et queden. Sí, home, és evident que queda molt per polir, no? Unes arestes, queda moltíssim. I el repertori poc homogeni suposo que és perquè, clar, a part d'això, dels estils, que n'hi ha moltíssims, perquè entre cançó i cançó també m'agrada molt canviar-me de roba, i clar, sempre queden 1 o 2 minuts entremig d'algunes cançons.
I clar, és el que estem acabant de mirar, a veure com ho enganxem, això. Clar, què s'hi fa entremig, doncs, llavors? Normalment, en teoria, els músics toquen, però clar, en aquest concert va haver-hi més canvis de vestuari del que és habitual, i va haver-hi alguns moments que no sabíem ben bé què fer. N'estàs content, però, del concert? Molt, molt. Com va anar? Va anar molt bé. Més del que esperàvem, no ja esperàvem que anés bé, però vull dir, fins i tot alguna cançó que encara no estàvem segurs de que quedés del tot bé, va anar perfecte. La pressió aquesta final suposo que va fer que tot acabés d'anar bé. A més, hi havia algun col·laborador que no hi va poder assistir, no? Com és Sí. la Laura Domènech, que la vau substituir per una de les 6 sisters, Sí, la Katy Say, genial. però que a l'article diu igualment que vau connectar molt bé. Va anar molt bé, a més. La Katy és una gran cantant i hem cantat alguna altra vegada junts i ens avenim molt. I d'aquí a la comarca, Artús, que ara deies que bé, que els grups són bastant diferents i, a més, n'hi ha sembla que hi hagi una explosió últimament de grups amateurs aquí a la comarca. Com el veus, el panorama? Bé. Jo el veig molt bé, ara. Està començant a sortir grups molt bons i, a més, s'està tornant el rock and roll, que feia temps que... Clar, ara per Vic, Osona i això estaven molt... Fa uns anys va ser el heavy, que va despuntar més, i ara s'està tornant molt el rock and roll aquest autèntic, de guitarres distorsionades, baix i bateria i una veu, que és el que potser m'agrada més, com a espectacle. I com a projecte de futur, l'any vinent he vist que fas les maletes i te'n vas cap a Mèxic. Què se t'hi ha perdut allà? Febrer, març i abril me'n vaig allà. Vaig 3 mesets a gravar i fer algun concert, una productora d'allà. No ho sé, clar, jo vaig allà amb les mans obertes a veure què és el que m'arriba, el que em donen per fer, la feina que em fan fer. No ho sé, està molt aquí a l'aire a veure què em fan fer, no ho sé, no m'han confirmat. Marxes... No m'han dit, o sigui, evidentment m'han confirmat els dies, m'han confirmat tot, el que no sé segur és ben bé què em faran fer. Sé que hauré de gravar per ells i faré algun concert. No m'han dit els temes, no m'han dit això. Marxes tu sol? Sí, marxo sol. Ja per acabar, m'agradaria tornar a tocar el tema de Michael Jackson, que ja no sé quants anys fa que ens va deixar, potser 2 o 3? 2. Què et va passar pel cap quan va rebre la notícia? Home, vaig posar molt trist. Sí? Sí. Què feies tu en aquell moment? Estava de colònies i vaig tornar cap a casa, les colònies em van venir a buscar i vaig marxar. I clar, vaig tenir la sort de que em va trucar en David Moreno del Metal, i em va convidar l'endemà que feien un concert a les Razzmatazz de Barcelona, i em va dir de fer un petit homenatge, fer Thriller i això, i vam fer... I va ser la meva manera de donar-li les gràcies, diguéssim, i de convidar-me. Clar, a més, tenia entrades per anar-lo a veure aquell estiu a Londres, tinc l'entrada a casa, i clar, em vaig agafar la meva última oportunitat per veure'l, que no l'havia vist mai en directe, i tampoc l'he vist ara ja. I clar, ostres, va ser una aixafada total tenir l'entrada i que no poguéssim anar. Ara l'etapa Michael Jackson està superada o encara et podrem veure fent els seus balls? No, encara faig els concerts, no... Aquesta etapa jo crec que sempre hi serà. Molt bé. Doncs amb aquestes paraules ens quedem d'Artur Roca, aquest cantant del grup Artur Rock and Roll. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a tu. Ara no només coneixem una mica millor la teva música, sinó també la teva manera de ser. Nosaltres ho deixem aquí i ens acomiadem amb el tema Hero. Last night when you came